Yeah.
diu que es lleva molt d'hora. Molt d'hora, molt d'hora. O sigui, li passa, es lleva molt d'hora. I em fotia a Madrid, i jo feia Mèrida Espanya, perquè anàvem a Soto del Real i a Estremera, com destaca, que tocava la Burgos i l'altra València. I ens fotíem una botifarra de quilòmetres espectacular. I allà, no, s'ha de sortir molt d'ell i molt d'ell. I es llevava encara molt més d'hora. I dic, hosti, tu no tens vida, tio. Et lleves molt d'hora i em fas llevar molt d'hora. Però bueno, llevem a d'hora, agafem l'avió i cap a Madrid. Bé, doncs en una d'aquestes, el teu benvolgut Josep, jo amb una son que no podia haver-me llevat a les 6 del matí, estem a Estremera, amb en Turull i el Rull, estem allà xerrant, jo els hi portava no sé quants escrits, no, escolta'm tu això, ah, escrits que ja sabíem el contingut, tots eren, ens han denegat això, ens han denegat l'altre, ens han tornat a dir que això no, no hi havia cap cosa positiva, però bueno, anàvem allà a patar la xerrada. I jo, que ja ho diu la meva dona, un dels defectes és que et xerro molt, i allà, a quarts de dues, el Josep em diu, bueno, mira, ja està això o com està? Perquè li estàs donant moltes voltes, què més tens? Dic, bueno, però què més tinc? Dic, no ho sé, doncs tornem a parlar. Diu, mira, escolta, dic amb tota franquesa. Avui és dijous. Avui és dijous i a pollastre. Dic, tio, tu m'estàs vacilant o què? I em diu, sí, sí. Et dic, és l'únic dia que hi ha un menjar mínimament potable. El pollastre és bo. I diu, si triguem 10 minuts més, ens ho fotrem fred. El primer és el primer. Si tens més coses a dins, aguantarem. Però si has de tornar una altra vegada, ara li vaig dir, ets un bon perill. O sigui, m'he llevat a les 5 del matí, m'he fotut mitja Espanya per venir aquí i prefereixes un quarto de pollastre? I el cabró em diu, sí. Pallastre, dius, hosti, un quart de pallastre, no me'l fotré. Un quart, un trist quart de pallastre. Perquè valorem les coses que ells valoren quan un està privat de llibertat, quan està en una situació extrema com la que està. Perquè aquí hem millorat. Estem allà d'unes, però no deixem d'estar a la presó. I la presó és més maca, és més nova, els funcionaris potser són més simpàtics, però estan en una presó. I millorem coses. El Puixant em deia el primer dia que va arribar aquí. Hosti, Pina, tio, és que a mi menjo un plat. Diu, fot 10 mesos que no menjo un plat. Perquè allà, ho dic perquè ens hi situem. Aquelles pel·lícules que veiem dels presos passant amb la safata, aquí no es foten vestir de rosa ni de taronja com als Estats Units, però van passant. I hi ha uns tios que són també presos que quan foten el puré, quan foten l'amanida, t'agrada el puré o no t'agrada el puré, t'hi foten el puré. I són unes safates com aquelles del col·le, no? I aquí a més hi havia plats. I el Puixant em deia això, és que he menjat amb un plat i els coberts no es trenquen. Perquè el Josep també té una anècdota molt bona, que és quan va sortir la primera vegada, recordaràs, a Ritxell, que tornàvem amb el cotxe, amb tota la il·lusió de la llibertat, i ens explicava, tornant, que les hamburgueses eren immenjables. El primer dia que van arribar, els van donar hamburguesa i van agafar els coberts, van intentar tallar-la i van patar els coberts. I quan vam sortir, que la Meritxell li fotia pànic, que en els mítings estava en campanya, diguéssim, arrabassades i parlessin de paraules molt malsonants com república, referèndum, unilateralitat i coses d'aquestes que els enfadava molt als jutges, doncs li dèiem a en Josep, hòstia, explica coses de la presó. I ell va explicar això. Doncs, malauradament, quan hi va tornar al mes de març, a finals de març, un pressa li va costar i va dir, hòstia, Rulo, gràcies a ti, l'hora de les hamburgueses són més. Diu, no s'han canviat, les hamburgueses ja ara se'n podrien comer. Saps de què estem parlant, eh? D'una hamburguesa menjable o no menjable. És que és realment acollonant. Sabeu que el Josep, el Turull, el Dolors, el Raül, la Calma van haver de tornar a presó. I si m'enrotllo molt, m'ho dieu i
talleu, però vull compartir amb vosaltres aquests moments. I la Meritxell em permetrà que els comparteixi. Era un 21 de març i estàvem al Tribunal Suprem perquè hi havia la vista d'apel·lació del Jordi Sánchez que demanàvem si el podien deixar sortir per poder estar investit president de la Generalitat. El Jordi portava, que ja ho havíem preparat, una carta per si no ho deixaven, una carta dirigida al president Torrent renunciant a la seva investidura i perquè posessin una altra cosa. Quan vam acabar aquell acte vaig dirigir al president del tribunal, que era el magistrat Colmenero, i vaig dir sentia, com vostè sabrà, en Catalunya estem en una situació complicada, no tenim govern i m'agradaria que m'adelantara si va a deixar en llibertat a Sánchez o no, perquè de part del president Torrent me lo pide i tengo que decírselo. I em va dir, a mi esto me da igual, lo resolveré quan consideré morto. Això va ser el Jordi Sánchez, que estava a la sala, i em va donar el document i em va dir, no puc esperar, dona-li al president Torrent perquè designi un nou candidat a la presidència. Això va ser el dia 21 de... 20 de març, dimarts, 20 de març. Li vaig entregar aquesta carta al president i el president del Parlament, l'endemà a les 11 del matí, va anunciar que Jordi Sánchez ja no era candidat a la presidència i que passava a ser Jordi Turull. Això va ser a les 11 del matí i al cap d'una estona em truquen i em diuen han citat en Turull, en Rull, Romeva, Bassas i Forcadell el divendres per declarar. Ahir repassava, estava borrant whatsapps i repassava l'últim whatsapp que tinc del Turull que em posava què coi és això de que haig d'anar divendres. Vaig rebre dues trucades dels nostres clients, òbviament. Una de Jordi Turull que em va dir hosti Pina, ara que m'han nomenat candidat a la presidència no em foten a la presó, no? I li vaig dir, home, tio, són bèsties, però no tant. El meu és un ull clínic. Cada vegada que vaig a la presó m'ho diu el Turull, i diu, hòstia, mira, vas estar sembrat, cabrón. I una altra trucada, que és una trucada que em va tocar, va ser la del Josep. Haig d'aguantar una mica, haig de respirar una mica, perquè el Josep em va trucar i em va dir dues coses. Em va dir no has fet res malament, tranquil, sabem on anem el divendres, sabem a què anem i preferim estar d'empeus en una presó amb la dignitat intacta que som allà davant d'un tribunal. Porque claro,
podria estar fins a les 4 del matí explicant-vos milers d'anècdotes de quan hem anat a la presó, de quan els hem vist, del que ens han explicat, de la dignitat, de la fermesa, i no acabaríem mai. Jo no us puc explicar massa cosa més que dir-vos que no sé si tindrem, i dubto molt que tinguem un judici just, ho dubto molt, però jo sóc un professional del dret i en el fons, en el fons, en el fons, en el meu cor i en el meu cap vaig a tenir l'esperança de guanyar aquest judici. I aquesta esperança que jo tinc i que la tenen la resta dels meus companys que porten la defensa, la tenen també els nostres clients. Som molt conscients del procediment, som molt conscients de contra qui ens enfrontem, però tenim el codi penal a la nostra mà, al nostre favor, i volem transmetre-ho davant dels tribunals que això és així. No sé si guanyarem, no ho sé, és possible. La possibilitat molt important de que perdem, de que ens condemnin severament. Però, Meritxell, el que has de tenir molt clar és que farem tot el possible per tornar-te a Josep i a tots els altres a casa. Farem tots els esforços que calguin, no defallirem. Ens anirem a Madrid el dia que toqui, com diu el Josep, amb la dignitat ben alta, defensant la república i el dret de tots els ciutadans a poder decidir què és el motiu pel qual estan a la presó. I si no ens en sortim, com diu el Jaume, tenim altres instàncies. I en aquest sentit, el Jaume, com el Gonzalo, com tot l'equip d'Europa, han estat treballant fermament per ja prendre una posició clara. Ens anirem allà a veure si algun dia ens farà justícia. Visca Catalunya Lliure! Que les sentències seran absolutòries, però malauradament, vist el clima
i per anar a Madrid les esperances són poquetes. Alguna la mantenim, perquè a més tenim la convicció que haurien de ser així les coses, però deia que el pitjor escenari és aquest, esperar tenir una sentència ferma i arribar a Estrasburg, això poden ser 7 anys. Però tinc el convenciment que molt abans, com deia, com he explicat en la primera intervenció, molt abans això solucionarà, perquè a mesura que l'estat espanyol es desmorori, nosaltres marxarem. Un altre que fa referència als indults, diu, què suposa un indult, s'ha de demanar, qui el pot demanar, suposa renunciar al Tribunal d'Estrasburg si s'accepta? Aquest no demana la veritat, però això ja ho diré. No, nosaltres ara no, jo no vull parlar d'això. Evidentment, si algú li interessa, podem fer una classe teòrica del que em sembla... És demanar perdó. És que si parlo d'un indult, ja és que no vaig demanar perdó. Un indult és demanar perdó. I no tenim de què demanar perdó. Ells ens han de demanar perdó. S'espera una condemna contra l'estat espanyol al Tribunal de Drets Humans?
La decisió aquesta és vinculant? Les decisions del Tribunal Europeu de Drets Humans per suposar que són vinculants, a diferència de l'Estat, els comitès de Nacions Unides, que són recomanacions. El Jaume ja ha parlat d'uns terminis i, per tant, nosaltres hem de treballar, crec que intensament, i en aquest sentit, s'està fent perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans no trigui el que triga normalment a resoldre el conflicte d'aquest moment. Menys de dos anys des que tinguem accés. Però a banda de la via del Tribunal Europeu de Drets Humans, que requereix haver exhaurit tots els recursos interns i per tant són aquests sis anys per poder, o cinc o sis anys per poder presentar la demanda allà, hi ha diversos equips aquí, està també l'equip del Ben Emerson, que ha presentat demandes davant del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides. I aquí esperem una resolució breu. Aquesta no és, ni cura no és la paraula, no és executiva. Aquesta el que fa és una admonició a l'Estat espanyol, però si l'Estat espanyol no implanta allò que li diuen, s'acaba convertint en un estat pària des del punt de vista dels drets humans. Aquí hi ha una altra molt concreta, diu, per què no vau voler que es presentés la querella de Querellans per la República abans del judici de Puigdemont a Alemanya, abans que es resolgués el judici? Com podria interferir en el judici a Europa? Nosaltres teníem la nostra estratègia i va sortir bé. Teníem por que qualsevol altra cosa pogués comportar un tancament de files que ens perjudiqués en tot allò que portàvem tants de mesos treballant per aconseguir un clima favorable. No puc dir ara què hauria passat si s'hauria presentat abans, però de fet finalment ens van fer cas i van esperar i el resultat ha sigut positiu. Aquí una altra, que sembla que va dirigida per un senyor que jo he esmentat abans, diu, per què no som més contundents? Per què no obrim les presons, Crespo? Crespo, vosaltres no m'ho creiem, però la gent... Ja ho he entès, fins aquí. Jo ets a dir en nom dels interns... Que no volen sortir. Que volen sortir de la presó, però que aquests comentaris i aquestes manifestacions en aquest moment deia que no toca. I no toca perquè la gent ha de saber que a finals de gener o probablement comença el judici, si no ens han deixat en llibertat, que tot apunta que no ho faran, els hauran de traslladar a un centre penitenciari. De Madrid. De Madrid. I si comencem a jugar amb frases que són molt grandiloqüents, però que nosaltres, els nostres clients, no els ajudem, no els estem fent cap favor. Perquè l'Estat espanyol, perquè depèn del Ministeri de l'Interior, pot decidir no tornar-se a Catalunya. I per tant, amb això, ells sempre m'han demanat